On anem? A Legoland, a Dinamarca. Ué, et fa il·lusió? Molta, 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 molta. Anem a avió. Està molt alt. Surto del que vindria a ser Barcelona, no sé on anar. Et truco, pilla el taxi. Segant, eh? Ja feia temps que havia... Quin fred fa Dinamarca, no? Un gelat. Estic religiosa. La nostra casa té forma d'estable, oi que sí? Brutal, quina cuina. Hola. Un jacuzzi! Mira! Ostres! Mira una sauna! Ostres! Una sauna, això sí que és! Que xulo! Una sauna! Mireu, una dutxa! Una dutxa, una aquí i l'altra allà! Tot això és podat! Sí? Riu. Per què dius aquesta paraula? Em busca sal, em mira somrient mas. Tot de Lego, eh? Sí. Mira, papi. Que jo sé que nascú per ser milionària. Com si plogués llençant els bitllets pels aires. Un dia per Mumbai i el següent a Malta. Però ben escoltada, prova de bala. El que voldries tenir un bé de color. Però tot això sé que no puc fer fins al dia que tingui molts diners. El que voldries tenir. Només vull veure bitllets de 100. Estàs nerviós? Sent el dòlar dintre la ment. Fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man. Signar el dòlar dintre la ment. Cada dia celebrant el meu cumpleaños. És alguna cosa d'un làser. Molt bé, Viarrilles. El que voldries tenir. Només vull veure bitllets de 100. Quan plou surt el cargol. Exacte. Una pera està esperant l'autobús i llega una manzana i li dice: hace mucho que espera toda la vida. Ah, vale. Atata, Lego. De 4 i de 4 al quadrat. Va arribar el tiet amb barba llarga, els avis feien dinar especial. I va dir, nens, esteu... Què t'ha agradat? Sí, molt. Sí. Oh. Uau. I li quasi jo li escoltava amb mi la banda. Ui, què has vist? Un hotel. Que no, és el Coliseu Romà. Tots preparats? Corre, corre, corre! Corre, pugeu, pugeu! Mare meva, que ets un mimat, tu. Sí, un mimat. Mira que hem comprat una figura sorpresa. Això. Ah, molt bé. Això. Ai, una maleta. L'avi Victoria s'ha cagat un pet. Ja s'ha cagat un pet. We all live in a yellow submarine. Yellow submarine. Yellow submarine. Se'n va amb la suor. I estàs aquí, la gent suor. Quan pugui a tu. Aquest segur que es diu Diloposaura. Riu, aquí t'has passat un? Avui, Reyes, un Europasaurus! Déu! Quin és, quin és? Un Argentino. Gràcies, l'argentino. Aquest és l'argentino? Ara ho va comprovar el Riu. Ell diu que sí. Argentinosaurus! Ué! Molt bé, Riu! Però
però el meu preferit, l'espinosaure. Hombre, el teu preferit. Que ahora solo te puedo escribir canciones de amor a ti. Que ahora solo... Riu, què has escollit al bufet? Explica'ns. Pizza, amb mayonesa, una mastorca i fregida. Solo te puedo escribir canciones de amor a ti. Ya no existe más nada, no hay nada importante sin ti. No me han dado una escapada.